aules, pràctiques i passadissos de la nostra facultat per part de Jorge López Olvera. Vam decidir fer un pas endavant. Vam personificar-nos a l'Observatori d'Igualtat de la UAB i vam explicar tot el que sabíem. Vam recomanar-nos que fos deganat que iniciés aquell procés. Vam decidir fer un pas endavant i vam personificar-nos a l'Observatori d'Igualtat de la UAB i vam explicar tot el que sabíem. Vam recomanar-nos que fos el deganat que iniciés aquell procés. Vam fer una reunió amb deganat i la Maite Martín va negar-se a saber res i va decidir no fer un pas endavant per tot allò que feia anys que estava passant a la facultat. Durant la seva negativa i gràcies a la xarxa de suport que havíem creat, és a dir, que ens cobreix, una de les companyes ha posat la denúncia a l'Observatori d'Igualtat, amb un recull de fins a 30 testimonis. És un procés lent, desgastant i una gens constantment qüestionada i que sense la xarxa de suport que vam crear hagués estat impossible arribar on hem arribat ara. Som aquí perquè volem deixar clar que n'estem cansades, ja n'hi ha prou d'encobrir aquests professors agressors que no només a la nostra facultat es troben a les nostres aules. Malgrat estar de baixa, aquest professor segueix participant als congressos amb el nom de la UAB, com a professor de la UAB. Una veritat que parla de que malgrat deixar seqüeles emocionals a més de 30 testimonis, malgrat haver sentit por a les alumnes i malgrat ser un professor agressor, tot el que ha fet la UAB ha estat suspendre's durant només un any de feina i sou. Però també sabem que això no acaba aquí. Això no acaba fins que la Facultat de Veterinària, fins que les facultats de la UAB, fins que les aules de la universitat no siguin un espai lliure i segur de professors agressors. I no ens aturarem fins a aconseguir-ho. Convertim la ràbia en organització i seguim lluitant fins a aconseguir unes aules segures. Us les tornarem totes. Creo que tampoco.